Aquest any, la taula rodona del cicle Fages de Climent i els seus contemporanis, amb motiu de la commemoració del natalici l'any 1902 de l'escriptor Carles Fages de Climent, ha comptat amb la participació de dos exconsellers de la Generalitat. La doctora Maria Àngels Vilallonga, directora de la Càtedra de Patrimoni Literari Anglada Fages de la Universitat de Girona i exconsellera de Cultura, i també Josep Bargalló, exconseller d'Ensenyament i exconseller en cap del Govern de Catalunya, que han parlat sobre Carles Fages de Climent i Bonaventura Gassol Rovira. I aquest any el que fem és Carles Fages de Climent i Ventura Gassol, que va ser un conseller de Cultura, el primer conseller de Cultura. I Ventura Gassol, precisament perquè va fer el pròleg al primer llibre de Fages, va ser El Padrí, li va donar el tret de sortida a Les Bruixes de Llers. Es van conèixer a Barcelona quan Fages va anar a la universitat i Ventura Gassol va deixar el seminari de Tarragona quan li faltaven mesos per acabar i ser ordenat capellà, va deixar se'n anar a Barcelona i van ser amics. Tot una certa petita diferència d'edat, són poetes els dos, són de vida singular els dos. Aquesta és la novena taula rodona que s'organitza entorn a Fages i els seus contemporanis. Les anteriors s'han dedicat a Josep Pla, Maria Àngels Anglada, Manuel Brunet, Francesc Pujol, Salvador Dalí, Montserrat Vayreda, Alexandre Deulofeu i Carme Guaix.